Buenos Aires querido, cuando yo te vuelvo a ver, no habrá más pena ni olvido. Quan es va casar el tiet jo tenia 19 anys. Ell sopava molts dies a fora, així. Però quasi sempre deia, ai mira, sí, ai mira, quina llàstima, ara me n'haig d'anar a sopar en un altre lloc. Però bueno, però llavors mentre estàvem dinant o sopant sempre explicava coses, no? Explicava, sempre ell sempre explicant coses i donant, i li preguntàvem. El meu germà no tant, el meu germà era més, acabava de sopar i agafava i se n'anava. Però a mi m'agradava que m'expliqués coses, sí. Una vegada al Liceu, anàvem al Liceu, encara que no fessin les òperes d'ell, sempre jo, totes les havies vist al Liceu. Totes, sempre hi anàvem, no? I a vegades, una vegada me'n recordo que vam anar, em va dir, diu, mira, hi havia un concert. Vols venir amb mi al Liceu? Sí. I bueno, i me'n vaig anar amb ell. Vam anar al Liceu una nit, a escoltar un concert, i van dir coses així. No, era molt bo. Amb nosaltres, amb el meu germà i jo, va ser com un pare, quasi bé. Nosaltres coneixíem a la senyora aquesta de la Beguda, que era de la Beguda Alta, i que tenia aquesta filla, no? I aquesta nena havia estat a casa amb la mare un parell de vegades, però l'última vegada, quan ella es va enterar que s'anava a casar, va venir a casa amb la nena al vespre, estava desesperada la dona, no? Perquè quan arribava, tots els que arribaven a casa, el tiet, el meu germà, tots trucaven al timbre baix, no? Per saber que... I llavors jo moltes vegades baixava a rebre'ls per l'escala, anava a rebre. I aquell dia estaven la senyora aquesta amb la nena, que llavors era molt més petita que jo. I truca el tiet. I me'n recordo que ella, la mare, li va dir, diu, baixa a rebre'l, baixa per l'escala i dir-li, papà, no et casis. I la nena va baixar, i bueno, van pujar tots dos, el tiet amb una cara llarga, i li va dient a la tieta Anita, perquè ja era tard al vespre, que sopin i que es quedin aquí a dormir, i ells se'n van tornar. Se'n va anar, mai a la nit, ell anava a la Beguda, passava el dia, però mai havia faltat una nit a dormir a casa, mai. I aquella nit se'n va anar, que hi havia la mare i la filla, se'n va anar, no sé, havia anat a dormir a un hotel, què sé jo. I la nena es va posar a dormir allà en el llit amb mi, i molt de matí ja sa mare la va agafar i se'n va anar. La mare d'aquesta nena va parlar molt amb la tieta Anita, tota la nit van estar parlant elles dues, i llavors la tieta va anar i li va dir que, clar, ella no podia fer res, no? Però va anar a tenir en el segon pis hi vivia un capellà, que jo era amiga de la seva neboda, que vivia allà, i llavors el van a veure, la tieta el van a veure, què es podia fer, però esclar, no van poder. I bé, li va dir, vagi a veure no sé qui, van a veure no sé quants, però esclar, no van poder fer res. Però ja van dir, no sé qui va ser que li va dir, aquí a Barcelona no es casaran. No es van poder casar a Barcelona, perquè els capellans no li van fer la cosa, i es van casar a Montserrat. La meva tia va anar d'acord, perquè la dona que és la mare de la nena aquesta li va demanar, va anar a veure, per explicar-li que ell tenia una filla, no sé què els hi deia. I els capellans de Barcelona, tots els que van a veure, van dir aquí a Barcelona no es casarà. I es va haver d'anar a casar a Montserrat.
Només hi va anar el papa, de la nostra família hi va anar el papa, amb el pare, el germà, no? I va anar la mare d'ella i ells dos, no hi va anar ningú més al casament. I llavors van tornar, la mare d'ell i el papa van tornar i ells es van quedar a Montserrat, no sé quants dies. Però tots els amics li van fer la contra, Tots els amics li van fer la contra. Inclús el Moraguetes, que és el que li va presentar, perquè el Moraguetes feia amb la germana, amb la Pilar, però tots la contra. Tots li van fer la contra. Ell era crític musical de les notícies, al diari de les notícies. Sí, va continuar fent. De fet va fer, que sé jo, algunes cançonetes, algunes coses aquí, també va fer alguna cosa, però bueno, no. Però l'obra principal ja estava tota feta. Ja estava feta. Una cosina, la tia de l'Eudald, li va arreglar un concert al Colón. Un concert perquè vingui. I llavors li va arreglar aquest concert i, bueno, perquè vingués a fer aquest concert i, esclar, va venir tota la família ja amb la idea de quedar-se aquí. Ja es veia que m'havia d'acabar la guerra, no? Jo era mestra, estava allà en un grup escolar allà al carrer Casp, el grup escolar, aquell edifici dels jesuïtes, que llavors no hi eren. I jo anava cada dia a l'escola i va venir el papa a buscar-me dient que ens havíem d'anar. Vam anar caminant cap a França. Passaven uns camions amb els soldats. Ens vam anar a casa, vam agafar una maleta amb una mica, perquè ens enviaven caixons aquí, els pares d'ells i el tiet també. Vam posar en una maleta algunes d'allò, per tenir alguna cosa per menjar, i caminant per la carretera, a peu. A vegades passaven uns camions amb soldats que tornaven així i ens pujàvem i ens portaven un tros fins allà on anaven ells, no? I jo entera, allà a prop de Girona ja, allà en un racó de la carretera, tot de morts. I allà al fons es veia un barco, que es veu que era un barco del franquista, no?, que havia disparat a la gent que se n'anaven. I tot de morts allà estirats, allà a prop de Girona. Caminant, hi havia gent, molta gent que anava caminant cap a França, no? I quan vam arribar a la frontera, estava tancada. Vam passar allà, no sé, un dia o dos, no me'n recordo, fins que van obrir. Van obrir la frontera i van deixar entrar les dones i el papa es va quedar. Vam entrar la tieta i jo, bueno, hi ha altra gent, no? Però allà, no sé per què, jo me'n vaig emportar el títol de mestra, vaig pensar. I allà, els francesos allà, tots ens van atendre i els mestres em van donar, de seguida, al saber que era mestra, ens van portar a Valençola, un poble que es deia Valençola, que hi havia, i em van posar una escola pels nens refugiats. I em van posar a mi de mestra i em pagaven cada mes. I ens van donar a la tieta i a mi una habitació d'una mestra que estava, perquè hi havia l'escola de nois i l'escola de noies. I els mestres tenien la seva habitació. Una que no l'ocupava, la tieta i jo estàvem allà, a l'escola. I van obrir en un altre lloc, en una habitació, una escola pels nens espanyols, i a mi cada mes em pagaven. I el papa, després d'un temps, quan van deixar entrar els homes, després uns dies, però no sabíem on era. Jo estava allà mateix. I un dia, no sé com, me'n vaig enterar, i el mestre d'allà de l'escola, no el mestre, el metge, amb l'auto ens va portar a veure'l. A veure el papa, el vam veure, estava allà en un refugi.
Després, quan van venir les vacances, nosaltres vam estar allà, vam estar molt bé. Ens atenien, però com unes reines, a la tieta i a mi. Els mestres allà van ser tan bons. I quan van venir les vacances, doncs, esclar, els mestres se'n van anar de vacances. I aleshores l'alcalde, que era el marit de la directora de l'escola de nenes, va dir que... Bueno, ens va fer marxar, va. I ens van enviar al nord, a Rouen, que em va encantar. I llavors va venir el papa també. A tots ens van portar allà. Vam juntar amb el papa, i el papa el van posar a treballar en un lloc que feien un túnel sota el Sena. I resulta que l'enginyer era català, i ens van fer molt amics i el tenia allà a l'oficina. Però allà hi vam estar només un mes, i llavors ja ens van enviar els passatges. Jo havia d'anar de Rouen a París, vaig haver d'anar 3 o 4 vegades, i menys mal que m'atenien a més amb els passaports, perquè sí, em van fer aquesta concessió, que jo anava amb els passaports del papa i de la tieta i el meu, i allà a París. Llavors m'havia de tornar perquè es fet bé, si no sé què, i tornar a París, anar i venir de París a Rouen, que no és gaire lluny. No, l'última... No, a nosaltres ens van tractar molt bé a França, la veritat, molt bé. I llavors quan ens van enviar els passatges, vam anar amb un autobús fins a Bordeus. I a Bordeus vam embarcar. I vam embarcar a Bordeus, clar, de tercera, lògicament, no? I era allà baix de tot. El tiet ens va enviar els passatges i els amics van posar diners i ens van enviar 3 passatges, no? I llavors ja dic, vam anar a Marsella, de 0 a 3, ja baix de tot, ja al fondo. I els primers dies, va arrencar el barco fins a Lisboa, no? I tots aquells dies estàvem allà, espera't, 4 refugiats espanyols, 3 bascos i un català. Nosaltres 3 i un argentí que el repatriaven. De manera que eren pocs. Estàvem allà i estava molt bé. I com que eren pocs, ens donaven el menjar que feien per primera classe. Bueno, però resulta que vam arribar a Marsella, no, a Lisboa, i a Lisboa van pujar un munt de refugiats que venien anaven al Brasil. Aleshores, a nosaltres, que sembla que érem 7 entre tots, ens van donar unes habitacions de tercera preferència, a dalt, més amunt. I ens van donar tot un lloc del barco, com se diu, un camarot pels homes i un altre per nosaltres 3. Molt macos, els camarots grans, eren per 6 persones, hi havia 3 lliteres a baix i 3 a dalt. Nosaltres 3 dormíem a les 3 de baix, i un menjador per nosaltres sols. I un d'allò, com se'n diu, per sortir a passejar. Una coberta, això mateix, per nosaltres. I vam passar el més bé, el viatge. Ara, el barco aquest va trigar, quan va trigar? Una barbaritat, perquè va anar primer per l'Àfrica, va donar unes voltes. Però estàvem el més bé, i no vam tenir un mal temps per res. Molt bé, molt bé. Ara vam trigar molt a arribar, i quan vam arribar estaven tots allà esperant-nos. Alfredo Palacios és el que va donar ens va concedir, li va donar al tiet el permís perquè entréssim, perquè aquí no en volien de refugiats, no els agradaven els republicans. L'Alfredo Palacios va firmar
la nostra entrada i va renunciar. Ell era diputat amb el govern aquest. I el coneixien el tiet perquè va anar una vegada a Barcelona, me'n recordo. Jo me'n recordo quan va venir l'Alfredo Palacios a Barcelona, ens va fer amic amb el tiet. I llavors ell va ser el que va firmar el nostre permís d'entrada. Sí. I va firmar el permís d'entrada i va renunciar al govern. Perquè si no, no en volien aquí de refugiats espanyols. Ells, quan nosaltres vam arribar, ells ja vivien aquí. Quan ens vam venir, ells ja vivien aquí al costat. Venia alguna vegada. El papa sí, venia totes les setmanes a dinar. El papa, cada setmana venia un dia a dinar i després s'havia de pintar no sé què. El tiet ens va portar a casa d'un amic que tenia un laboratori molt important, Gerardo Ramon, ens va presentar i el vell Ramon va dir que sí, que de moment no, però que quan hi tingués. I llavors quan se'n va anar un xicot que estava a l'administració, que se'n va haver d'anar a fer el servei militar, em va cridar a mi. I a Gerardo Ramon jo hi vaig estar 30 o 35 o 40 anys, no sé quants. Quan va morir el pare, que va morir molt de pressa, el pare, el vell Ramon, perquè jo me'n recordo, jo estava allà a l'oficina i me'n recordo que el fill li deia, el Gerardo Ramon li deia, mira papà, obrir un calaix, podríem fer aquest producte, eren especialitats medicinals. I ell deia, no, ja està bé, no deia res, agafava i ho guardava. Però es va morir molt de pressa, es va morir molt aviat, el pare, i llavors el fill va començar. I el laboratori Gerardo Ramon era un dels laboratoris principals de l'Argentina. Jo vaig treballar tants anys allà, em van donar un poder, era apoderada, així que des de llavors vam estar més viva. Vam llogar, 4 més avall, al carrer Mèxic, d'allò que tenia dues habitacions, perquè ja estàvem en una habitació dels 3, vam estar un mes i prou bé. Dues habitacions que tenien uns balcons al carrer, però no podíem cuinar dintre, no teníem aigua, va. Havíem d'anar-nos a banyar al bany de tothom, havíem d'anar a rentar els plats i a cuinar, cuinàvem a dintre, ens vam fer una cuineta allà dintre, així, no? Però jo no ho sé, jo em pensava, jo volia comprar un departament, perquè jo tenia, primer que havia portat quartos de França, i després treballava bé, guanyava bé, però jo em pensava que un departament es havia de comprar i es havia de pagar tot. Bueno, la qüestió que l'últim van venir uns de Mendoza, ens vam fer amics, i nosaltres vivíem allà, teníem arregladet, però esclar, i parlant, ell va dir, esclar, jo tenia els quartos, però cada dia se pujava. I ell m'ha dit, no, ell va ser el que em va explicar a mi, no, vostè el que ha de fer és pagar una quantitat i es va pagant, no, què em dius? L'endemà agafo el diari i miro, vaig comprar el departament de l'Avinguda de Belgrano, que ho podia haver fet anys endarrere, perquè quan hi vam viure allà, com 10 anys. I després de seguida vaig comprar el departament a Mar del Plat i viva la Pepa. El farolito de la calle en el que nací fue el centinela de mis promesas de amor. Bajo su quieta lucecita yo la vi, a mi bebé tan luminosa como el sol. Hoy que la suerte quiere que te vuelva a ver, ciudad porteña de mi único querer, oigo la queja de un bandoneón. Dentro mi pecho pide rienda al corazón.